Hola, soy Nerea Pardo. Y yo, Lara Pérez. Venim de l'Illes Joan Fuster, de Berreguard. Y venim a contaros el llibre de Robinson Crusoe. El autor es Daniel Defoe. Robinson Crusoe volia ser mariner. Els seus pares volien que estudiara, però ell no volia estudiar. Als 18 anys, ell va ser mariner, es va escapar i va viure moltes aventures. Un dia, en el barco que estava ell, va naufragar. I va ser l'únic que va sobreviure. I va anar a una illa deserta. I allí va passar molts anys. I no anem a contar-vos què, perquè no se'l llegiré. A nosaltres ens ha agradat molt. Li posaríem 4 estrelles. Nosaltres us el recomanem, perquè és d'aventures i bastant intrigant. Adeu. Adeu.